En total, aquest estiu es faran 10 sortides de la Buda amb Bike, repartides en 5 caps de setmana. Seran l'11 i 12 de juny, el del 16 i 17 de juliol, el 6, 7 i 20 i 21 d'agost i el cap de setmana del 3 i 4 de setembre. Les sortides s'han ampliat en 2 caps de setmana al juny i al setembre, en l'objectiu de desestacionalitzar el turisme. També el que es tracta és d'allargar la temporada, no? Una miqueta desestacionar el turisme al Delta Ebre. Fins ara estem acostumbrats a tindre'ls en ponts per Setmana Santa i el que es tracta cada vegada més és que ens vinguin tot l'any. La Buda amb Bike consisteix en una excursió d'uns 7 quilòmetres en bicicleta que s'endinsa a l'illa de Buda, en l'objectiu de conèixer els seus valors naturals. La sortida compta amb el guiatge de l'Escola del Parc Natural del Delta i durant tot l'itinerari es fan diverses aturades per tastar productes típics del Delta i fins i tot cantar jotes. Esta possibilitat d'entrar a Buda a veure tot el tema natural, tot el tema ambiental, acompanyat d'una degustació de productes típics, de productes de proximitat de la terra i, a més, una mostra també de la cultura tradicional de les nostres terres, és importantíssim. És una activitat que jo penso que ningú es pot perdre, no? Tot pensat per atreure un turisme familiar i donar a conèixer un espai natural que té l'accés restringit al públic. Entenem que de res serveix tindre un espai natural tan cuidat, en tant de valor i que la gent no el pugui disfrutar, no? Per tant, s'ha fet un esforç durant anys de poder portar a terme aquestes activitats dins de Buda, tal com dia, ara ja, d'una manera consolidada i d'una manera molt professional. Per participar a la Buda amb Bike cal inscriure's a l'oficina de turisme de Sant Jaume d'Enveja. El preu de l'activitat és de 25 euros i un 20% de la recaptació es destina a la millora i la protecció de l'illa.